Primer havia sigut Hotel Nissa, després va ser Hotel Sant Jordi i després va ser el casino. I ara hi ha la caixa i pisos de vivendes. Els Ponsars fa 310 anys que estan aposentats a Vallvidrera. Poca gent del barri coneix Vallvidrera com la Rosín. Quan ella va néixer fa 92 anys, al desaparegut tot el panorama, al barri hi havia 182 habitants. La Rosín, a qui deien Ponsaneta, encara recorda quan la plaça de Vallvidrera era un mirador de la ciutat. Es veia des del Besòs fins al Llobregat, es veia tot Barcelona. Inclús es veia la Diagonal, que ara no es veu. Ara no es veu de tant que s'ha edificat Barcelona, no? I aleshores a la nit, quan s'encenien les llums, es veia tota la fila de llums recta, que era bonic de veure. La Rosina ha dedicat moltes hores a ensenyar als nens de l'escola Naví, a llegir i a mostrar-los els racons de Vallvidrera. Avui conserva un munt de records d'aquelles experiències. Una vegada anàvem cap a un cantó de poble, una altra vegada cap a un altre, cap al zigzag, que això ha desaparegut també, i em deien, escolta, i el revolt dels Mossos d'Esquadra? Bueno, ja hi anirem, espereu-se, calma. Va treballar amb el grup de dones de Vallvidrera i va fer de voluntària a la llar Betània amb la gent gran. Jo he tingut la sort, molta sort, que abans que pensar en mi sempre he pensat en els altres. Tu no saps això, el que t'ajuda. El 2004, el districte de Sarrià-Sant Gervasi, a instància del Consell de les Dones, li atorga la medalla de la dona. La seva història i la d'altres dones es poden conèixer en una exposició al Centre Cívic Vázquez Montalbán i la Biblioteca Josep Miracle de Vallvidrera, fins al 22 de setembre.